Benvinguts un diumenge més a Mosaic. Avui començam oferint-vos les 10 cites essencials de la història de la nostra salvació. 10 quadres de Jaume Falconi que podeu visitar a la parròquia de Santa Tereseta de l'Infant Jesús a Palma i que aquest passat dilluns també varen rebre la seva benedicció. La parròquia de Son Armadam s'està d'enhorabona. El temple palmesà va celebrar la benedicció dels 10 quadres que adornen la part superior del temple de Santa Teresa de l'Infant Jesús, titulats 10 cites essencials de la nostra història de salvació. Va sortir amb la idea de que qualcú em va explicar que el projecte de l'arquitecte era que aquest buix que hi ha entre els vitralls i les columnes eren per posar-hi qualque cosa d'art. I posaren fil a l'aigua, i després de veure diversos projectes me'n van quedar amb aquests punts molt importants de la història de la salvació, no? Des de la creació, passant per l'esperit terrenal, etc. No? I han acabat l'Iglesi. Era una Iglesi inacabada segons el projecte inicial. Les obres que han estat realitzades per Jaume Falconer culminen el temple. Les pintures omplen els espais entre els vitralls i les vigues i es tracta de panells artístics que representen 10 cites essencials de la història de salvació, començant per la creació i acabant en la celebració eucarística en el presbiteri. I van començar un poc a veure de quina manera podíem acabar el que prèviament ha dit en francès d'aquests buis d'aquesta parròquia, que estaven buis, intentant-los de qualque manera no fer d'omplir-los, sinó el fet d'utilitzar-los. Llavors va sortir aquesta idea, proposta seva, d'intentar explicar, d'intentar, amb una sèrie de quadres, de panells, el que seria aquesta història, la nostra història, la salvació. Llavors, aprofitant aquests 10 espais que hi havia buis, a intentar fer un recorregut a partir d'aquestes fites, d'aquestes aliances, no? De lo que seria la història de la salvació. Llavors, un poc el resultat és aquest, és intentar, primer vaig intentar que aquesta obra tingués un diàleg en lo que seria l'arquitectura, no pretenen en cap moment ser invasors, sinó intentar dialogar amb l'element existent. És una parròquia d'una senzillesa i una bellesa extraordinària. Llavors, jo el que volia era que hi hagués aquesta harmonia, no? No pel fet de que fos una obra nova, intentar suplir lo ja existent, sinó que hi hagués un diàleg en lo existent. A través de símbols i tècniques diferents, com el trencadís, la fusta i el ferro, l'artista explica d'una manera personal les 10 cites essencials de salvació, a més d'ajudar a la catequesi amb aquests quadres plasmats esquemàticament els fets de l'aliança i salvació. Aquest dilluns han presentat, inaugurat i beneït aquest nou sistema, ho ha fet el vicari general, el bisbe. És en el Perú, no ha pogut venir, però ens ha enviat una carta alabant l'idea i donant gràcies per aquesta catequesi artística i perquè en Jaume Falconer també ho havia fet, no? També alabant el seu art. I ho inauguraram ara i ara servirà per moltes catequesis dels punts principals de salvació per gent gran i per lots. La història de la salvació és un torrent interromput de llum, que parteix des del primer instant de la creació fins a la paraula del Pare. Cada una d'aquestes obres està solventada amb una tècnica, un poc, si bé partint del col·lage, amb materials diferents, perquè aquests materials en si mateixos també tenen un protagonisme, diuen qualta cosa. Per això és important l'utilització del fang com a la creació simbòlica de l'home. Per tant, el primer arbre
l'arbre de la vida és un arbre fet de franc. En segon lloc, trobam l'utilització de la fusta. Aquesta fusta, perquè evidentment un arc el que ha de fer és xurar, per tant és feta de fusta. El punyal d'en Abraham, evidentment, ha de ser, perquè el ser significaria aquesta possible violència, que afortunadament no va ser. Les taules de la llei, evidentment, són de pedra. El pa torna a ser una altra vegada de fang, aquest compartir el que seria aquest material humil i alhora molt present a la nostra comunitat. El vi està fet en vidre bufat de Can Guardiola, que li donem aquest element, aquesta presència, aquesta transparència del que podria tenir el vi. I així cada un d'ells, d'aquests diferents col·laixos, tenen com a, diguem, un element que sobresurt damunt la resta. Llavors, aquestes 10 pintures intenten mostrar amb molt de relleu, amb molta d'intensitat, perquè se miren a partir de 8 metres d'altura, i a 8 metres d'altura han d'aprofundir un poc més en la intensitat dels elements que estan representats. La comunitat de Santa Tereseta és conscient que l'Església és el lloc de reunió, on la humanitat troba la unió i la salvació. Aquests quadres podem observar que no són plans, sinó que la seva localització dins la nau central té una doble funció. Per una part, me vaig imaginar que sent una nau, aquests quadres són circulars. Llavors, el fet que siguin circulars un poc era a partir de lo que serien els ulls de bou de les barques. Crec que és molt important per agoitar pel forat de l'ull de bou, visualitzar. Llavors, aquestes 10 estampes eren com a 10 finestres d'un gran vaixell, que seria la nau central de l'Església, que ens permet visualitzar aquestes 10 escenes. I per altra part, el fet de no estar de manera vertical perpendicular a la paret respon a que és molt important que se vegin bé de baix. Per tant, la banda superior té més inclinació, la part superior que l'inferior, perquè tinguin bona visualització des de baix. Perquè l'obra d'art dins el temple, dins l'espai sagrat, ha de respondre a un per què. No és una decoració, sinó que té una finalitat de catequesis, té una finalitat d'ensenyar, té una finalitat de que a partir d'aquest símbol puguem reflexionar. Per això cada una d'aquestes obres amb aquesta inclinació permet molt més fàcil visió des de baix. Jo crec que l'important de l'Església és revisar aquesta història que tenim, aquests 2.000 anys i més, perquè aquí m'ho anem molt més enrere, perquè fem feina de tot el que seria la història bíblica. No? Però penso que una Església no ha d'estar mai acabada. Una Església acabada és una Església que pintura ja no té res més a dir. I jo crec que l'important és que les Iglesies constantment tinguin coses a dir. A vegades amb més encert, a vegades no tan afortunat, però que sigui una Iglesia viva. Per tant, també ha de ser viva artísticament. Si l'Iglesia és el gran patrimoni cultural i el gran patrimoni de la iconografia, de la història de l'art, és molt important que aquesta iconografia tingui incorporat el llenguatge contemporani. Per tant, que l'any que ve un altre artista pugui seguir religint i pugui seguir amb llenguatges actuals fent feina dins les nostres iglesies. Les parròquies, els santuaris, els monestirs, les cases, aquestes cases nostres que tenen aquesta acumulació meravellosa d'història de l'art, constantment s'han d'anar actualitzant, perquè si no parlarem d'una església museu, i l'església no és un museu, l'església és un lloc viu, perquè la paraula és viva i la paraula la revisam, l'anam analitzant, l'actualitzam constantment. I això és un poc la crida que jo faria, no? Dir, molt bé, hem tapat els 10, però aquesta església, com altres iglesis, falta iconografia contemporània, falta relatures contemporànies, diguem, un poc d'aquest 2.000 anys d'història. L'Església de Pedres Vives, que és la parròquia de Son Armadams,
rep aquests plafons de la història de la salvació per continuar comunicant la paraula del Senyor d'una manera més moderna i visual, per continuar el treball d'evangelització. I de, sens dubte, una forma moderna i artística de continuar evangelitzant. Enhorabona. I ara us presentam una altra obra. En aquest cas parlam del Misteri de la Selva, un drama assumpcionista el més antic d'Europa que es va representar el passat diumenge a la Seu i nosaltres vàrem tenir el privilegi d'estar a l'assaig general. Aquest cap de setmana, el Teatre Medieval del segle XIV va arribar a la Seu de Mallorca amb la representació del Misteri de la Selva. Ens varen desplaçar fins a la Seu per compartir una estona amb ells i conèixer una mica més aquesta obra, com la preparen i també viure les hores prèvies de l'estrena a Mallorca. Doncs demà veurem com la Mare de Déu es mor i com puja al cel. Esclar, això explicat, dit al segle XXI, bé, podria semblar que és senzillament no posar en escena una obra de teatre que té aquest argument. Però, és clar, som a finals del segle XIV, la gent no sap llegir i escriure, la gran majoria, la litúrgia és en llatí, per tant, el poble no entén pràcticament res del que veu dintre l'Església. Llavors, a l'Església comencen a proliferar les representacions per posar en escena els misteris de la fe, que per això se'n diu misteri, i, per tant, que el poble els pugui entendre més bé i els pugui assumir. Sobre el naixement de Jesús, sobre la passió, sobre el judici final, com el cant de la civil aquí a Mallorca, i sobre l'assumpció de la Mare de Déu. Val la pena destacar que no és un dogma de fe catòlica l'assumpció en cos i ànima de la Mare de Déu fins al 1950. Estem parlant d'una obra de finals del XIV. Què vol dir? Doncs això vol dir senzillament que hi havia una gran tradició i una gran devoció a l'assumpció en cos i ànima al cel, tot i que encara no, per ser cristià no era obligat de creure-ho, però aquí ja ens ho creiem. Per això tenim el Misteri de la Selva, el Misteri d'Elx i moltes altres manifestacions. Es tracta del drama assumpcionista més antic d'Europa en llengua romànica, que ha arribat fins als nostres dies. A part d'alguns fragments dialogats, la major part de l'obra és cantada a capella, és a dir, sense acompanyament instrumental, cosa que contribueix a ressaltar la qualitat de la versificació i la riquesa lèxica del text original. I bé, doncs el misteri era això, que la gent pogués conèixer, és una catequesi, perquè sàpiga el que havia passat en el moment de la mort de la Mare de Déu, que només va morir en el moment protegida per Jesús i pels cors celestials, i sinó que, a més, ressuscita en cos i ànima al cel. És la primera cristiana que té aquest privilegi, doncs perquè, doncs bé, precisament perquè ha estat mereixedora d'aquest privilegi. Aquesta obra va rebre el 1994 el Premi Nacional de la Cultura Popular de la Generalitat i ha arribat fins als nostres dies gràcies als veïns de la Selva del Camp, que varen rescatar l'obra i any rere any el misteri és interpretat i cantat per la gent del poble. I aquesta singularitat fa del misteri una representació única. Perquè a més a més és sencer, es conserva pràcticament intacte. No només tenim una música també d'aquella època, no només tenim uns moviments teatrals, no només tenim un exemple lingüístic, literari, però també lingüístic. Tot això hi és, i tot això és una motivació per una sèrie de persones. Però jo crec que el més important és que és un devessall d'emocions i de sensibilitat que el que fa que les persones que presencien el misteri, doncs quan surten la primera vegada pensen, moltes vegades no saben com expressar-ho, no sé què he vist una cosa sensacional, diferent, que m'ha arribat dintre. Doncs bé, això, al capdavall, la cultura és això, és
provocar un bé en les persones que la presencien. I d'una banda la part cultural, i no cal dir, la part de fe, la part religiosa, que també hi és, esclar que sí, esclar que sí, perquè la protagonista no és ningú inventat, no és cap heroi de l'antiguitat, sinó que és la Mare de Déu. Suposa primer una gran responsabilitat i un gran repte. Això és molt important. Per què? Pel respecte que tenim al nostre text, pel respecte que tenim a la Seu de Mallorca, pel respecte que tenim al bisbe Campins i a Antoni Gaudí i pel respecte que tenim també a la Mare de Déu. No? I per tant, un gran repte de poder-ho fer. I per tant, també una gran il·lusió, i això ha estat un esperó molt important. Que 200 persones es posin d'acord un cap de setmana en què molta gent doncs, surt de pont i fa la seva família i es posin d'acord per venir a Mallorca, això ja ho diu tot. Clar, la Seu de Mallorca arquitectònicament, bé, poques coses es poden dir perquè no hi ha paraules per descriure-la. Si a més l'ocasió és recordar i rememorar un gran bisbe d'aquesta diòcesi com va ser el bisbe Campins i un gran arquitecte que va néixer a 8-10 quilòmetres d'on hem nascut nosaltres, perquè la Seu del Camp és tot dins el Camp de Tarragona, doncs bé, l'honor és gairebé incomparable. Aquesta obra medieval s'ha pogut veure molt poques vegades fora de Tarragona i gràcies al bon fer d'aquests actors aficionats continuen mantenint viva aquesta vella tradició. Idò, ja ho dèiem, és una sort aquesta vegada haver pogut gaudir del misteri de la selva. I què seria d'aquestes dates si no visitéssim a l'Associació de Betlemistes de Mallorca, que enguany ha presentat la proposta d'un betlem solidari, de varis betlems solidaris, i nosaltres hem visitat un d'ells. Avui ens hem acostat a l'agrupació de betlemistes per conèixer Pedro Costa, president de l'agrupació, que ens explica de primera mà com viuen aquests dies i d'on li va venir l'afició de muntar betlems. Estem aquí en el taller dels betlemistes, de l'agrupació de betlemistes, i això és l'entrada que tenim com una mica d'exposició, però avui estem una mica desfet perquè estem ja col·locant tots els betlems i està una mica desordenat. I per allà dintre tenim el taller, que hi ha tots els que venen a aprendre i m'ajuden també a fer alguna cosa. Ja de petit tenia molta afició, perquè jo soc d'Olot, de la província de Girona, i allà hi ha molta afició a fer els sants, imatges i això, i me va venir l'afició ja de petit. I ara que em vaig retirar el 12, fa 12 anys, i he continuat fent tot aquest. Aquí, com pots veure, és el belem que he fet últimament, que és aquest d'aquí, i aquí hi ha el taller, aquí damunt de Benyan. Aquí fem tots els treballs de cada dia, i som uns 12 o 13 que venim treballant aquí. I com ho pots veure, això és el taller. Durant tot l'any, a l'agrupació s'imparteixen classes per als que vulguin aprendre a realitzar ells mateixos les figures i escenaris d'un betlem. És un treball minuciós i que requereix molta calma, ja que per tenir un pessebre ben complet es pot arribar a trigar tot un any de treball. L'agrupació compta amb multitud de pessebres repartits per tota l'illa, i aquest any compten amb una nova iniciativa solidària. Bueno, enguany hem posat una nova edat, els betlems que presentam, participam en el bany d'aliments i fem el que són els betlems solidaris. Entonces tindrem allà unes xaques i la gent que vulgui que vengui a veure els betlems pues, podrà dur un aliment no perecedero que després entregarem al bany d'aliments. Això és la novetat que enguany volem veure com anirà, creiem que bé, que la gent és solidari, i això és el que tenim preparat.
d'aquests pessebres solidaris es troba situat al Centre d'Història i Cultura Militar, on es pot col·laborar amb la recollida d'aliments, a més de gaudir de contemplar el pessebre. Pues entre todos nosotros, entre toda la Junta, pues pensó que podría ser buena idea de ponerlo en marcha, ya que en estas fechas pues hay mucha gente necesitada. Y entonces pues poder colaborar un poquito con ellos. Y bueno, encantados un año más de participar dentro de nuestras tradiciones navideñas con la Asociación Belenística, añadido además este año con el tema que se han hecho eco ellos de con el Belén solidario, pues reunimos una pequeña muestra de una tradición que bueno, estamos encantados de seguir manteniendo. Una afició que any rere any no para de créixer, recuperant aquesta antiga tradició de muntar el Betlem i, a més, de col·laborar a Sants Solidaris. I de ja per acabar ens n'anam fins a la parròquia de Sant Sebastià a Palma, on aquests dies s'ha organitzat per primera vegada un taller de neules. Arriba el Nadal i amb ella una de les tradicions més típiques i pròpies de Mallorca, les neules. Entre els segles XVI i XIX, era costum a molts de pobles de Catalunya, València i també de les Balears adornar l'altar major amb unes cintes de les quals penjaven neules de forma completament oberta, acompanyades de diverses fruites naturals en senyal d'ofrena. L'engalanament es mantenia durant totes les festes de Nadal, fins que després de la festivitat dels Reis, els més petits se les menjaven. Avui visitam la parròquia de Sant Sebastià. Allà, na Marga Roig ha preparat un taller de confecció de neules de Nadal. Un dia va comentar amb el pare Juli d'aquí que jo havia fet un taller a la caixa i que havia fet un treball per una tenda. I va dir, per què no en feim un aquí a la parròquia? I jo vaig dir, ah, per jo sí. I ho han anunciat a les misses, vaig fer un cartell i van posar en el tabló d'anuncis. Bueno, jo realment l'afició a les neules me va començar el gener de 2013. Pues anant a missa, com he explicat antes a les meves companyeres, anant a missa a la clínica Roger, que hi ha una monja que fa meravelles, pues jo sempre els estava mirant. I un dia, pues, a través d'un contacte, me va proporcionar un parell de fotocòpies. Ja difícil, i jo vaig dir, no sé si en sortiré, però me van sortir bé. I d'aquí ja li va agafar el gust i n'he anat fent. Les neules són un fulls prims de forma circular. En un primer moment, les neules havien estat fetes amb la mateixa farina amb què s'elaboraven les hòsties de missa i les coques de torró de mel crua de Nadal, però més modernament van ser substituïdes per les de paper. Les neules més senzilles són rodones i han estat treballades amb l'objectiu de reproduir escenes de Nadal o d'altres motius decoratius de tipus geomètric. En podem trobar amb imatges com l'adoració dels tres reis d'Orient, el naixement de Jesús, la vida de pastors i d'altres oficis. Avui, les neules també són decorades amb tot tipus d'altres motius. Però ara el que més gusta realment és de fer-les creades meves, o sigui que me penso un dibuix, el tret i el faig amb variacions. Ara m'he aficionat molt a lo de les mandales i que és tots els dibuixos geomètrics i tal, i quan tinc una fotocòpia d'això, que ho trec d'internet, doncs penso el que he de deixar, el que he de posar i com ho he de buidar. I aquestes són les que disfruto més de fer-les ara. Alguns han volgut veure en el costum dels enfilalls d'hòsties una intenció de reproduir les teranyines i les volves de neu que penjaven de la cova del naixement de Jesús, argumentant que en hebreu Betlem significa casa de pa, com les neules que s'hi pengen.
Altres diuen que aquestes neules són un símbol de la llum de Nadal, de la creació de les lluernes, que poblaven la cova del naixement. N'hi ha molt de molt fàcils, n'hi ha fàcils, que realment, sobretot si te posa sense fotocòpia, ja està. Però jo m'han passat qualque fotocòpia pues que amb molt de fallos, i jo la torn fer de nou, i quan la tenc feta, la fotocopi per sa banda de sa revés, que com que jo m'agrada que sigui molt perfectes, i la creï. I has d'anar alerta en sotea, que no has de tear el que no toca, perquè si no sa neula cau. El dibuix s'ha de mantenir ja, tenir un punt de pollo a dir un cercle. Més enllà d'aquesta funció decorativa, a Mallorca les neules també assumien la nit de Nadal una tasca escenogràfica. El 24 de desembre, quan la Sibil·la acabava el seu cant, tallava amb un cop de llança els fils de les garlandes de neules i coques que penjaven de l'església, que caien al terra, simulant així els estels i les estrelles que la cançó profetitza que cauran del cel durant el cataclisme final. Amb les neules a terra, tots els nins s'hi abocaven per agafar-ne quantes més millor i menjar-les allà mateix. Yo vivo aquí en el Fortín, a Avenida San Fernando, y bueno, a veces vengo a misa o bajando me coge de paso y vi el cartel que, bueno, pues que había un taller y de neulas y a mí siempre pues me ha gustado mucho. Y entonces, bueno, pues vi que la hora pues, me iba bien por el trabajo y bueno, decidí venir. Sí. Bueno, yo me enteré pues, por esta amiga que vive por esta zona y que estuvo, se acercó por aquí, por la iglesia, y vio que había un taller de neulas. Y a mí siempre me ha gustado hacer manualidades ya desde pequeñita. He hecho ya varias cosas diferentes y me apetecía este taller de neulas. O sea, siempre me ha parecido un trabajo artesanal muy bonito. Y entonces, pues me animé también a apuntarme. Amb tallers com aquest, es manté aquesta tradició que ja ve de segles enrere. I amb el Nadal que ja es respira per totes bandes, deim adéu al nostre mosaic d'avui. Això sí, tornant com sempre el pròxim diumenge. Ja sabeu que si teniu qualsevol consulta, teniu les xarxes socials del Bisbat de Mallorca. Ens veiem.